Gran victòria del Santa Rosa de Lima en un emocionant derbi que es va decidir als últims instants. Contra tot pronòstic, les d'Horta, gràcies a una gran defensa i a la seva constància en atac, van aconseguir imposar-se un desconcertant Universitari. Malgrat que les del Guinardó van dominar el marcador durant els 4 primers minuts del partit, aviat es va veure que ahir només hi havia un equip ambiciós al camp. Els rebots i punts de Jennifer Kraus, la pivota americana del Santa Rosa, i l'orgull que van demostrar les jugadores del perímetre van ser fonamentals perquè les d'Horta en tot moment mostressin una imatge d'equip confiat amb les seves possibilitats. S'ha jugat amb calma i hem forçat moltes penetracions i la gent hi ha jugat bé. Jo crec que hem tornat a utilitzar una altra vegada 11 jugadores, les 11 jugadores, per suportar la feina tan gran, no? Malgrat que el marcador a la fi de la primera part era favorable a l'Uni per 3 punts, el segon temps del Santa Rosa no va defallir en cap moment. Amb un marcador ajustat es va arribar als últims minuts del partit. El Santa Rosa notava des de dins i des de fora del perímetre, mentre l'Uni cada cop tenia més dificultats per fer-ho i trobava a faltar els punts de les seves jugadores decisives. Una mostra del desconcert atacant de les universitàries va ser que en els darrers 4 minuts no van aconseguir anotar ni un sol punt. Finalment, a falta de 8 segons per a la fi, va arribar la jugada decisiva. Amb el marcador empatat a 54, el Santa Rosa va aconseguir robar aquesta pilota sota la cistella, Mar Rovira va donar aquesta providencial assistència i Míriam Soler va sentenciar el partit. Fent un balanç del partit, s'han merescut de totes guanyar aquest partit, no? Han estat molt més intensos, han estat molt més atents, només s'ha de veure l'última pilota de partit a falta de 8 segons, que havíem agafat el rebot i ens l'han pres de... Crec que han estat més concentrats i amb molta més ambició que nosaltres per guanyar el partit, no? I per tant s'ho mereixen haver-lo guanyat. Ahir el pavelló de les Llars Mundet oferia aquest bon aspecte i és que l'ocasió s'ho mereixia. Feia 15 anys que no s'enfrontaven dos equips barcelonins a la màxima categoria del bàsquet femení estatal. La temporada 84-85 va ser la darrera en què hi van haver dos equips de la ciutat a la divisió d'honor, el Comanci i l'Hispano-Francès. El Santa Rosa arribava al partit en un bon moment de resultats, després d'encadenar 2 victòries consecutives, la darrera al camp del Tres Cantos de Madrid. A la 6a jornada, les d'Horta situaven a l'11a plaça de la competició, fora de la zona de descens. L'Uni, per la seva part, arribava a la 7a jornada amb 4 victòries i 2 derrotes i se situaven al 6è lloc de la classificació. El partit d'ahir també va ser especial per a les jugadores Míriam Soler i Montse Gilabert, 2 jugadores del Santa Rosa que havien jugat en temporades passades a l'Universitari, com també ho va ser per a l'alè internacional de l'Uni, Sandra Gallego, una jugadora que va militar als equips inferiors del Santa Rosa fins a la categoria infantil. Ha sigut especial perquè sí, perquè és l'altre equip de Barcelona, perquè a priori són l'equip ja més consagrat de la categoria, però personalment per mi tampoc molta de la gent que està allà no hi era quan jo estava, vull dir que ja és una altra època i amb una altra gent, ¿no? Hacía 15 años que no se jugaba un derbi, ¿no? Y realmente se ha demostrado que estaba todo el público, las gradas estaban llenas, ¿no? Y ha sido emocionante, lástima para nosotras, ¿no? Que no es un buen partido. El Santa Rosa i l'Universitari es tornaran a enfrontar el proper mes de desembre a la final de la Lliga Catalana, una competició que es tornarà a celebrar després de diverses temporades de no fer-la, perquè feia 5 anys que no hi havia 2 equips catalans a la divisió d'honor.